Ara sentiràs dues paraules que juntes fan molta por. Pronoms febles. Però no, no marxis encara. Després d'aquest vídeo, quan algú digui pronoms febles, tu diràs quants en vols. Context ràpid. Cada complement regit té una habitació dintre de casa. Els no regits es queden al jardí. Els cabronets dels pronoms febles poden posar-se tant dintre de casa com al jardí. Anem a pams. Les habitacions d'un verb no es poden deixar mai buides. Bé, dic mentida. La del subjecte sí que pot quedar buida. Podem dir faré una becaina sense necessitat de dir jo faré una becaina. I he comprat les entrades. He comprat té una habitació per al complement directe que en aquest cas està ocupada per les entrades. Si pel que sigui ja sabíem que buscaves unes entrades i no tens la necessitat d'explicar-nos que el que has comprat són entrades, pots fer servir un pronom feble. Ja les he comprat. Veus? T'has petat el complement directe, però has hagut de deixar una marca, un pronom, a la seva habitació. Més exemples. Ets al gimnàs, ja? Sí, ja hi soc. Mentida, en realitat soc a casa. Sí, ja soc al gimnàs. Has parlat amb el Bernat? No, però li he enviat un missatge. No, però he enviat un missatge al Bernat. T'has oblidat de treure la pols, bandarra? Sí, perdona, me n'he oblidat completament. M'he oblidat completament de treure la pols. En tots aquests casos, el pronom feble s'encarrega de no deixar buida una habitació. Però els pronoms febles també es poden posar al jardí. Has anat a veure les paradetes? Sí, de fet, m'he comprat aquest collaret. M'he comprat aquest collaret a les paradetes. El verb comprar no necessita cap complement de lloc. Per tant, a les paradetes és un dels complements que es queda al jardí. En teoria, tot el que hi ha al jardí es pot eliminar i no passa res. M'he comprat aquest collaret sense pronom, funciona perfectament. Bé, funciona així sense més. Però si et pregunten per les paradetes i respons m'he comprat aquest collaret, semblarà que passis olímpicament de la persona que t'ha preguntat per les paradetes. En canvi, si respons m'he comprat aquest collaret, tot canvia. Amb aquest i deixaràs clar que segueixes parlant de les paradetes, sense necessitat de repetir altra vegada les paradetes. Els complements del jardí no són essencials, però els pronoms febles del jardí sí que ho són. Els hem de posar perquè una frase tingui sentit dintre d'una situació. I has vist que deixar-te un pronom pot convertir-te en un maleducat. Així doncs, els pronoms febles serveixen per substituir complements verbals que ja coneixem. Serveixen perquè diguem frases amb sentit sense repetir-nos com a lloros. Així que, per favor, feu servir els pronoms febles. Ens veiem pel supercampus!